que és el net dels fundadors de la pobla de Família de la Bruguera, i això ha anat lligant totes les accions que ens permeten recuperar la memòria històrica a través de la col·laboració de totes les persones que van treballar a la fàbrica, i que avui, en aquest acte, el que fem és convulsar d'alguna manera el treball de pràcticament els darrers 2 anys que ha significat per tot un territori recuperar la seva personalitat pròpia. Per tant, avui estem aprofitant i hem fet de la cultura popular ni més ni menys que memòria personal. Se toma una decisión. El castillo de Morgano ha saltado sin dilación. Es contra el impulso molesto. El capitán se defiende noblemente con la espada, pero es prudente y comprende que su audacia es arriesgada. Será mejor escapar. Va pensando mientras corre. Y otra ocasión esperar. Y se dirige a una torre. Llora Grune sin consuelo. Pues al verse presionada por caer, y piensa en sus compañeros. Cayendo al abismo, ve en la pared un carguero y logra aferrarse a él con temple y manos de acero. Algo palpita en la hondura, un abominable ente chapotea en la negrura de este pozo de la muerte. Arriba, un ligero albor se filtra por la tarima y el concejal buscaré otra solución. Hay un nicho. Y una mano sobre el foso se tiñe de sangre negra. Trueno emerge victorioso y Morgano lo celebra. Desde aquella presidencia el paladín clava altivo. Tened, Morgano, paciencia, dejaréis de ser cautivo. Mientras tanto, Goliat y Crispín son capturados en combate sin igual por fantoches embozados. Sale la luna y su brillo resplandece en los oteros, y en un salón del castillo beben todos con Manfredo. Se mofan los depravados de Goliat y Crispín, que se hallan maniatados ante la chispa ruin. De pronto acaba la fiesta y Bárbara va a ganar, al volar sobre las crestas la espada del capitán. Ante tanto desconcierto retroceden los malvados, aquel que creían muerto vuelve cual resucitado. Embozado en el capuz, se abalanza desde el techo y su sombra con la luz se mete. ¡Llaman el cascanueces! ¡Brama nuestro tragaldabas! ¡Vais a lamentar con creces todas vuestras fantasmadas! ¡Deja alguno para mí! ¡Clama ágil con la vida mi baracho Crispín! ¡Que quiero hacerles cosquillas! Manfredo el negro, que intuye perdida ya la batalla, apresando a Grune, huye hacia las altas murallas. Forcejea con la dama que quiere impedir su intimidad. El matón alza su espada, la muchacha está perdida. Pero nuestro capitán se interpone con su acero, con ímpetu de huracán, y detiene de Manfredo. Se lanza desde una almena el tirano, por pensar que al caer sobre la arena, el salto va a amortiguar. Está perdido, lo sabe. Grita Grune con horror. Que la arena de esta parte, trampas movedizas son. Encullido por el cielo termina. Ni deixeu d'imaginar. No acaba aquí la cançó. Sempre hi ha un... continuarà. D'aquesta gràcia, també d'aquesta gràcia dels records, d'aquesta gràcia de la nostra història, el drac de Gràcia, el Gaudiamus, perquè és el drac del Coi i és d'on van néixer. Moltíssimes gràcies. La majoria sabeu, estava situada en el que avui és el barri del Coll i que aleshores en deien Vallcarca. En aquesta editorial hi treballaven molts i moltes persones que avui estan aquí i que jo els vull dedicar
un aplaudiment molt gran a tots aquells companys que feien possible que el que aquest senyor escrivia i el que l'Ambròs dibuixava arribés a les mans dels que aleshores érem una mica més joves. No? Aquí hi ha gent, i avui en el públic hi ha gent, que m'explicava com aquests tebeos, que en dèiem tebeos, arribaven a les mans d'aquestes persones i com es feien, i com s'imprimien, i com s'editaven, i com s'enquadernaven, com es distribuïen. Moltes gràcies al senyor Víctor Mola i a la seva dona, i moltes gràcies a tots els extreballadors de la Bloquera que esteu aquí. Moltíssimes gràcies també a la gent de Musicae, a la gent del Districte de Gràcia, al Taller d'Història de Gràcia, que és un honor col·laborar. I en tot cas això, animeu-vos 24 de març, 7:45, Centre Cívic al Coll de Bloquera, carrer dia 15, el documental de la història de la Bloquera en el que estareu també representats tots vosaltres. Gràcies i un petó per tots. I tot això doncs, s'ha anat mantenint al llarg del temps. El conèixer una sèrie d'amics que es van interessar pel personatge a través d'un foro d'internet, i llavors doncs, vaig conèixer un doctor, el doctor Elias Bravo, un pediatre, també boig pel personatge com jo i com altres amics, que n'hi ha un, el Francesc Franco, i ell va fer uns versos, com un romance amb molts versos en castellà, i pensava, això per què no se li podria posar música, no? Però no m'atrevia. I l'amic francès em va punxar perquè això fos una realitat, i vaig començar a pensar que sí, que se li podia donar forma, amb un parell de narradors i una orquestra que anés marcant els ambients, fent èmfasi en certes paraules, i en fi, com si fos la música d'una pel·lícula, en definitiva. Els versos no són altra cosa que un tebeo, la narració en vers d'unes aventures d'un tebeo. I la música meva és intranscendent, no crec que tingui massa valor, i també només vol ser que la música per un tebeo. Bé, doncs, espero que ho hagin disfrutat. Molt, ho hem gaudit molt, ha estat molt bé, ha sigut un acte molt entranyable, i ens ho ha dit de la Bloquera, que tots hem crescut amb aquestes històries. I hem aprofitat per retre homenatge novament a Víctor Mora, l'autor literari d'aquest personatge de tants altres. Moltes gràcies pel seu temps, en nom de Gràcia Montcat. Doncs vinga,